Interpretarem les dues suites de Per Gin, com sabeu. Darrere tota la música instrumental de Per Gin hi ha tota una història. Llavors, l'orquestra, al treballar la música, hem treballat òbviament també sobre la història de Per Gin. Llavors ells mateixos, personalment gràcies a la Lara, a la Luisa, a les Línies, però liderant-ho elles, han treballat una mica tot el que és la història i han fet uns dibuixos magnífics i uns textos també magnífics que ens ajudaran una mica a entendre el que va passant, tot i que les suites no estan al mateix ordre que la música incidental, però podeu entendre una mica més de la música. Llavors, si us sembla bé, farem les dues suites seguides per els textos, que en tot cas, si us agrada, ja l'augui al final. Bona tarda a tothom. En primer lloc, moltes gràcies per assistir al concert. Som l'Orquestra Simfònica del Conservatori de Manresa i avui interpretarem una de les obres que hem estat treballant aquest curs, les dues suites sobre Per Gin d'Edward Grieg. La història de Per Gin, el protagonista de l'obra, està basada en contes i mites populars noruecs. Va ser escrita per Henrik Ibsen el 1867 i el mateix Ibsen va demanar al jove compositor Edward Grieg que afegís música incidental a l'obra teatral. Uns anys més tard, Grieg en va fer una versió només orquestral d'alguns dels episodis de l'obra d'Ibsen. Aquesta és la versió que nosaltres us interpretarem ara, amb alguns textos afegits per nosaltres mateixos per tal de contextualitzar més l'obra. Les aventures que el protagonista viu són representatives de molts contes i mites noruecs. Així, per exemple, en el moviment del Rei de la Muntanya ens hi apareixen els típics trolls de la mitologia nòrdica. Allà, Per Gin es planteja renunciar a la vida humana per tal d'aconseguir el seu somni més desitjat, riquesa i poder. Per començar, però, traslladem-nos en un petit poblet perdut al mig dels fiords noruecs, on cada dia de bon matí se senten els ocells cantar i piular quan el sol comença a sortir.
Era el jove més trapell i entremaliat de tota la contrada. No treballava, no seguia cap torn, enamorava totes les noies i el seu gran somni era arribar a ser un home molt ric i poderós. El seu estil de vida molestava molt els seus veïns, cosa que preocupava la seva mare, Assa. Ella ja era gran i només tenia ganes de que el seu fill trobés una noia bonica i bondadosa, ja que la seva principal angoixa era el futur del seu fill quan ell era adult. Durant la seva vida va viure moltes aventures. Una d'aquestes el va dur al nord de l'Àfrica, on hi va conèixer la princesa Nitra, filla d'un ric sultà del Sàhara, per qui es va sentir immediatament seduït. Com que el sol de l'Àfrica li agradava molt, ja que Noruega quasi ni el veia, a Virgin no li va costar gens ni mica decidir passar una bona temporada amb la princesa Nitra i el seu pare al desert. Cal dir que hi va viure com un rei i, a més, amb la Nitra era molt feliç. Va arribar el dia, però,
que va sentir que començava a enyorar massa la neu del nord. Així doncs, no sense tristesa al cor, va dir adéu a Nitra i al seu pare, i mentre ella li dedicava la dansa preferida, va marxar rumb al nord. sentireu ara explica una de les seves altres aventures. Aquesta passa a les muntanyes, on hi apareixen objectes ben estranys. Doncs bé, aquesta comença amb el Pergin caminant per la muntanya, on hi troba una noia molt bonica que li diu: "Oh, Pergin, soc la filla del rei dels trolls que viuen en aquestes muntanyes. Vine a conèixer el teu pare al palau, te'l presentaré i li diré que com que ets tan guapo i ben plantat, em vull casar amb tu." Com que això de treballar a Pergin no li agradava gaire, va pensar que fer de príncep podria ser un bon ofici. I així, a lloc d'un port gegant, es van posar de camí cap al palau del rei dels trolls. El que Pergin desconeixia era el costum dels trolls de menjar-se els convidats que anaven a palau de visita, encara que fos per demanar la mà de la princesa. En aquell moment, Pergin va veure clar que havia d'escapar-se
No volia morir. I va començar a córrer cames de Judeu-me cap a fora les muntanyes, i els trolls, al seu darrere, trepitjant-li els talons. Parlant d'amor. Diu el conte que Virgil estava molt enamorat d'una noia que vivia al seu mateix poble, de Sordeig. El que passava era que com que el noi no era pas un exemple de bon noi, la família de la noia no volia que passés res entre Virgil i la seva filla. I precisament, el dia que Virgil va saber que la família de Sordeig el rebutjava, al poble s'estava celebrant el casament de dos vilatans. La núvia, Ingrid, era molt bonica també, però no feia pas gaire cara d'alegria el dia del seu propi casament. I al passar per davant de Virgil, li va dir un murmuri: "Oh, Virgil, soc tan desgraciada! No estimo el meu marit perquè estic enamorada de tu! Fugim junts, sisplau!" Virgil, com que estava molt enfadat amb tot el poble, no s'ho va pensar dues vegades i van fugir junts. Però com molt bé sabeu, no l'estimava. I a més, no li agradaven gens ni mica els compromisos. Així que l'endemà va abandonar la pobra Ingrid al vell mig de les muntanyes. I quan Ingrid es va despertar, es va sentir sola, desgraciada i abandonada.
peça ens tornem a situar a l'Àfrica, on, com ja hi sabeu, hi va viure més d'una aventura. La que aquesta música ens explica tracta d'uns lladres que, al veure el Pirgin arribar al desert, abandonen tot el seu botí acabat de robar a la mercè del nostre protagonista. Com que el somni del Pirgin era ser ric i poderós, va saber que aquella era la seva gran oportunitat. Així que va agafar tot el botí i, vestit amb algunes de les millors teles africanes, va començar a viatjar per tot el desert.
En aquest punt de la història, Virgin va veure que feia temps que no tornava a casa seva, així que va decidir agafar un vaixell per tornar-hi. Durant la seva primera nit al vaixell, un fort trol va despertar. El vaixell es movia de banda a banda. Què estava passant? Un cop va haver sortit a la coberta, va veure que el vaixell on estava es trobava al bell mig d'una tempesta, on les enormes onades el mullaven i el llançaven d'una punta a l'altra de la nau. Va pensar que no se'n sortiria mai, però finalment la tempesta va arrossegar el vaixell fins a la costa de Noruega. Així doncs, després de viure 1001 aventures, Peer Gynt va aconseguir arribar al seu poble i passar la resta dels dies amb l'única dona que estimava de veritat, la seva bonica i encantadora Soleil.
Thank you.